A continuació, veurem les diverses valoracions dels diversos grups municipals que conformen el nostre consistori cunitenc arrel del passat ple municipal. Soy Esther Otero, del Grupo Municipal de Ciudadanos, y estamos, la verdad, que encantados de que por fin vuelvan a poder ser presenciales los plenos. Estamos muy contentos, ya lo habíamos puesto de manifiesto en la anterior legislatura, que era una cosa ya pleistocénica el no poder registrar los plenos, no salir en YouTube, no salir en ningún tipo de medio social media como están haciendo todos los ayuntamientos de la zona, y nosotros éramos los únicos que no disponíamos de esta tecnología. Estamos encantados de que pueda hacerse así, de que por fin hayamos dado este salto hacia el futuro y podamos salir en los medios. O sea que por este lado, encantados. Esto por un lado, o sea, la valoración de que se haga el pleno por fin presencial, por fin grabado, por fin que exista el social media, ¿no?, dentro de este ayuntamiento. Esto por un lado, y luego por el otro, el pleno de hoy era un pleno que tenía relativa urgencia, por eso se ha convocado de carácter extraordinario, por el motivo de la aprobación del reglamento de la zona Taronja, y o sea, la modificación que se ha introducido en la ordenanza fiscal de hacer que sea más económica para las personas que, teniendo un bien inmueble en Cunit, no sean residentes dentro de Cunit, por un lado, y por el otro lado ha llevado a tener que modificar el reglamento en sí. Ya habíamos votado a favor en su momento, damos por reproducido los argumentos que hemos hecho en el pleno de hoy y poco más que añadir, que estamos a favor precisamente porque el hacer uso de esta zona naranja permite la rotación estacional de los vehículos. Esto por un lado. Y respecto al tema de la zona esportiva municipal y el contrato administrativo que hay, pues bueno, son motivos técnicos los que hacen que a la vista de los informes que han emitido los técnicos del ayuntamiento, pues haya que llevar la gestión de este contrato a la Comisión Jurídica Asesora. De ahí nuestro voto a favor. Muchas gracias y bueno, nos vemos en el pleno ordinario. ¿De acuerdo? Gracias. Soc la Carme Martínez, regidora i portaveu del grup municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya d'aquí de Cunit. Bé, primer de tot ens hem d'alegrar que ja hem començat la normalitat. Iniciem un altre cop els plens presencials, que tanta falta realment ens feia tornar en aquesta normalitat. Molt contents perquè tornem a tenir públic i gent que pugui assistir amb nosaltres, que ens pugui escoltar i veure'ns així tots la cara i és molt fred el tema d'estar amb una pantalla. El tema de la meva valoració d'aquest ple, d'aquest primer ple extraordinari, que serà molt ràpid. En els punts principals podem veure que l'exercici del 2021 es tanca molt positivament, per la qual cosa nosaltres ho hem aprovat. Amb el tema de la taxa, que és aquí el punt, nosaltres la primera vegada que ens van presentar l'estudi vam votar una abstenció en el qual vam presentar unes al·legacions. En el mes de juny es va fer un altre ple extraordinari en el qual nosaltres vam votar en contra i vam presentar al·legacions amb aquesta taxa. Aquest cop el nostre sentit del vot ha estat l'abstenció. Per què? Perquè nosaltres, part de les nostres al·legacions i de les al·legacions de molta ciutadania ha estat escoltada. I per tant aquesta modificació tarifària de tots els de segona residència. Però clar, també ens abstenim perquè encara que sigui una quota simbòlica, 10 euros la temporada, el que podem dir és que hi ha un greuge comparatiu entre un resident empadronat en una banda de la via i un altre resident empadronat a l'altra banda de la via. Uns hauran de pagar sí o sí un abonament de temporada i en canvi els altres per aparcar a casa seva serà gratuït, amb l'opció que si tu baixes a la platja, a la rebaixa, faran una quota de 0,30 al dia. Hem vist positiu que ens han escoltat, que han valorat tant les reunions que han tingut amb associacions com les nostres al·legacions, però veient aquest greuge hem cregut que el nostre vot hauria de ser l'abstenció, perquè sempre hem estat a favor de la regulació, però no de la taxa. En aquest sentit hem vist el grup de l'equip de govern que ha escoltat demandes. I fins aquí jo crec que més o menys seria la nostra valoració del ple, en el qual també podem dir
que hem aprovat, i tal com ho hem fet en altres plens, el tema de la zona esportiva. És un tema jurídic, amb els informes detallats i tot això, aquest punt nosaltres l'hem votat a favor. Doncs hola, bon dia, soc Carolina Burgos, regidora i cadellista d'en Comú Podem, i crec que és una molt bona notícia que avui ens haguem pogut retrobar tots en un ple presencial, que creiem que feia molta falta, no? Després de tot aquest temps del tema de la pandèmia, que ha sigut tan dur per tothom i que ha sigut un temps molt excepcional, encara que l'administració no podia parar, no? I jo estic molt contenta perquè al final el que és el feedback amb els companys o amb els ciutadans que venen a veure't als plens és molt diferent, no? Això per aquesta banda, i en quant a la valoració del ple d'avui, bé, el tema s'ha recollit, aquesta demanda que hi havia per una part dels veïns que no són veïns empadronats a Cunit, repeteixo, són veïns que passen temporades. Hi havia una reclamació per part d'ells amb el tema que els rebaixéssim una miqueta més el que eren les quotes per al tema de l'abonament de la zona taronja. La gent se'ls escolta, escoltem els ciutadans, encara que aprofito per tornar a dir que, sisplau, empadroneu-vos a Cunit, que és molt important perquè així tindrem més recursos per ensenyament, per sanitat, habitatge, etc. No? Però amb això vull dir que tothom qui ve a l'Ajuntament se l'escolta, se'ls té en compte i es fa tot el que es pot per ajudar. No? Estem aquí per això, som regidors de poble, no som polítics de catifa vermella i la nostra feina és aquesta, ser la trinxera. I després, a la següent part del ple ha sigut aprovar el que és el reglament de funcionament d'aquesta zona taronja, que ja s'havia anat treballant feia bastants mesos i que és una normativa és la normativa que fa servir tots els municipis. No? I després, com a últim punt, el tema de la concessió del tema d'activitat esportiva, de la zona esportiva del tenis i el pàdel, aquí és el que hem comentat. No? Aquí no podem dir gaire cosa perquè és un tema jurídic, administratiu, nosaltres no som tècnics i això, si de cas, haurà de terminar la comissió i res més. Hola, bon dia. Soc en Xavier Lorenzo, el regidor portaveu del grup de Parlament de l'Ajuntament del PSC. Vull fer una valoració molt positiva de que per fi, després de 2 anys de pandèmia, hem pogut fer el primer ple presencial i això ja és un calquet, ja estem retornant a la normalitat. I aquest primer ple, que és extraordinari, hi havia 4 punts a debatre, 2 que eren conjunts. El primer punt era la presentació de la liquidació del 2021, amb uns estats de compte molt positius, amb un ràtid d'endeutament molt baix, un 32% sobre els ingressos cobrats, quan els ajuntaments tenim capacitat de fins al 110% d'inversió. No volem estar per sobre d'aquest 30-35%, que és on estem molt còmodes, perquè al final és el que ens dona una capacitat de 2,5 milions d'inversió anuals i podem mantenir aquests ratis d'endeutament. Tenim un resultat pressupostari que ha estat de 6,5 milions, amb un creixement de patrimoni de 7,3 milions, he passat a tenir un patrimoni de 45,5 milions a 52 i escaig, i amb uns romanents de tresoreria per sobre dels 4 milions d'euros. Vol dir que el múscul financer que té l'Ajuntament i les capacitats de generar ingressos és molt positiu i això ens permet mirar el futur amb molta tranquil·litat i amb molta esperança de continuar fent coses pel nostre municipi. Els altres 2 punts que eren conjunts eren l'aprovació de les tarifes noves de la zona taronja, que s'ha de posar en vigor l'any que ve, hem aprovat el reglament, i les novetats són que amb els no residents però que tenen vivenda a Cunit, però no estan empadronats, se'ls dona l'opció a tenir 3 tarifes, una mensual de 20 euros, una mensual de 50 euros i una de temporada de 70 euros. I l'últim punt és la presentació a la Comissió Jurídica Assessora de la resolució del contracte de la concessió de la zona esportiva municipal, del sistema de les al·legacions que ja havíem presentat en el seu moment. Era una segona part perquè ens havia caducat per terminis, havien canviat els terminis dintre de l'òrgan de la Generalitat que portava aquests contractes. Abans eren de 6 mesos, van passar 3, i com estava pendent de vèncer vam començar a iniciar un altre procés per evitar que hi hagués aquesta caducitat, i avui era el tràmit de tornar a presentar dintre dels terminis la proposta de resolució, i ara estem a l'espera que la Comissió Jurídica Assessora dictamini el que hem de fer amb el contracte de concessió de la zona esportiva municipal. Res, ha sigut un ple curt,
els grups han estat propositius amb les propostes que presentava l'equip de govern, per la qual cosa és d'agrair que tothom estiguem amb la mateixa mira de municipi, perquè el que estem mirant és millorar pels nostres ciutadans i ciutadanes de Cunit. Doncs això és la meva valoració. Gràcies. Bona tarda, soc Montse Càrmera, portaveu d'Impulsem Cunit. Avui, després de... Hem reprès els plens presencials, després de 2 anys i pico, perquè els vam intentar reprendre, però vam tornar enrere, o sigui que esperem que ara ja sigui definitiu i acabem legislatura amb els plens presencials. I bé, avui ha estat un ple curt. Jo com a portaveu d'Impulsem, una cosa que destaco molt positivament és el tema de que hem aprovat l'estat dels comptes del 2021. Crec que la rebaixa del deute serà bo per Cunit. Hem de pensar en inversions, en nous serveis per Cunit i penso que com a Impulsem Cunit sempre pensem en el futur de Cunit, dels nostres ciutadans, i penso que això des de fa uns anys el reduir serà bo per Cunit. I després el tema de la regulació que ja havia passat per ple, el tema de la regulació de l'aparcament a la façana marítima, doncs ja hem comentat el tema que els vehicles s'han de rotar, que estem envoltats de municipis amb zona de pagament i que això beneficiarà a la gent que viu aquí tot l'any per poder baixar a la platja i poder aparcar. I bé, avui destaquem que hem aprovat també, perquè hem tingut en compte, aquí va haver una sèrie d'al·legacions i els ciutadans ho va demanar, hem tingut en compte el tema de la gent, del ciutadà que té una segona residència i no està empadronat. Perquè si ve a passar, estava regulat el tema d'una setmana, però hem regulat el tema del mes i el tema dels 2 mesos. I bé, i l'altre ha sigut un punt del tema de la zona esportiva, que ha d'anar, que serà la comissió jurídica qui decideixi com acaba, perquè ja el que dèiem, que ja és un tema més tècnic. I bé, res, fins aquí, bon dia i gràcies per la vostra presència.